Bé, un partit d'entrenament que ens servirà per seguir practicant, per seguir entrenant. L'objectiu principal no és el guanyar, sinó el competir, el posar en pràctica tot el que estem fent als entrenaments i veure una millora. I, òbviament, que si això ens porta a guanyar el partit, molt millor, no? Però sí que ens espera un equip molt jove, que ha començat a treballar molt d'hora, que ens exigirà molt, i jo crec que serà una molt bona prova ja per posar en marxa la temporada. El veig en construcció, no? Estem cada dia entrenant una mica millor, el fet que queden moltes coses encara per millorar, per treballar. Bé, estic molt satisfet amb l'esforç del grup, són gent molt implicada en el projecte i a poc estic convençut de que les coses aniran millorant i millorant. Bé, crec que s'adaptarà ràpid al nostre estil. És un jugador que reuneix unes característiques molt bones de la manera que nosaltres juguem i crec que ens pegarà un cop de mà molt important. Per això també l'incorporem i esperem que pugui donar-nos aquest plus de qualitat.